De la Ràpita anem ara a Amposta perquè l'Ajuntament de la capital del Montsià no augmentarà l'IBI ni tampoc l'IAE ni l'impost sobre els vehicles de cara al 2024, tot i que tenia previst incrementar els impostos per fer front a l'augment de despesa energètica, els sous i els ingressos. Finalment, l'equip de govern ha decidit mantenir-los sense variació, gràcies a les aportacions de l'Estat, que augmentaran un 20% respecte als tributs que aplica l'Administració General de l'Estat al municipi. Veient aquests ingressos no previstos, des del govern han optat per mantenir els tres impostos invariables de cara al 2024, tot i que no descarten que l'augment s'hagi d'aplicar ja de cara al 2025. Tot i això, si augmentaran el preu dels WALS, l'ocupació de la via pública i també la taxa d'escombraries a causa de la nova normativa de recollida de residus. Tres de les taxes que havíem previst pujar, no pujar-les. D'acord? Per tant, no aplicarem al 2024 l'increment d'IBI, l'increment de vehicles i l'increment de l'IAE. Això estem parlant de que la ciutadania aquest any veurà com no se l'incrementen 850.000 euros. Este govern se mou sempre en funció de la realitat. Si la realitat és que tenim majors ingressos o que hi ha una reducció dels tipus d'interès, pues que nosaltres revertiríem aquests increments d'impostos a la ciutadania sempre i quan poguéssim mantenir l'estructura municipal i sobretot el projecte que ens vam comprometre davant de la ciutadania a tirar endavant a les eleccions de l'any del maig del 2023.